El nou edifici del Fòrum Judicial de Tarragona ja compta amb un projecte redactat l'any 2009, però 14 anys després aquest s'ha modificat per a donar resposta a les necessitats actuals. Unes modificacions que es presentaran la setmana vinent a Tarragona i que des de l'Audiència Provincial esperen recullin les principals demandes expressades al govern català des de l'anunci de construcció definitiva. Des del màxim òrgan judicial de la demarcació, posen com a una de les principals reclamacions l'adequació d'una macrosala que pugui acollir grans judicis que, diuen, cada vegada són més freqüents. Posen com a exemple causes com les d'Inipro o Iquoxe, per a les que s'hauran de buscar espais alternatius a l'actual edifici de l'Audiència. També reclamen un edifici més humanitzat que compti amb corredors segurs tant per a les víctimes com per als menors. No podem tenir una sola entrada a l'edifici, per molt gran que sigui l'entrada de l'edifici, perquè tenim que resguardar els drets de les víctimes, que no hi hagi contacte ni tan sols visual amb els agressors. Hem de fer un edifici molt racional, un edifici molt endreçat, hem de fer un edifici molt modern. Per tant, projectes de l'any 2009 o anteriors no valen. Unes reclamacions que per Arnau ha fet en el marc de la presentació de la memòria anual de l'Audiència Tarragonina de l'any 2022. En aquesta es constata un augment del 8,5% dels fets de delictius jutjats, arribant fins als 56.000. Un increment que té com a principals protagonistes els delictes contra el patrimoni, que augmenten un 20% i representen 3 de cada 4 del total. També els delictes contra la llibertat sexual, que pugen en un 17%.